Hi ha una primera fila buida. La fila zero. Que teniu vergonya. Està en la primera línia que vaig acabar davant. Pau. Hola. Bé, doncs, comencem, no? Digue-li. Molt bé, bon dia a tothom, perquè com que encara és de dia, i en català, mentre que és de dia, diem bon dia. Us donem la benvinguda a la presentació del llibre d'Enric Balaguer, Punts de fuga, pensar, crear, resistir. Enric ja té molta trajectòria en les presentacions dels llibres al Centre Cultural Castellut, perquè allà en tenim un recull de la majoria de les seues obres, moltes de les quals han estat presentades tant en els cicles de trobades literàries com en presentacions autònomes com la d'avui, i per tant és una alegria que estigués així. No, l'alegria és per mi de vindre a Castalla, que sempre ha estat una cosa molt important. I bé, moltes de les persones que esteu ací ja coneixeu Enric i la seva trajectòria, però jo crec que paga la pena tindre present o recordar que ell és professor de literatura catalana contemporània a la Universitat d'Alacant. Jo crec que a Soraya i a mi ens fa especial il·lusió perquè ha sigut mestre nostre i tant a ella com a mi sempre ens ha agradat molt la literatura i crec que les classes d'Enric sempre han sigut com una referència a l'hora de llegir i de saber llegir, de saber interpretar els textos. I en tota la seva tasca docent i investigadora, Enric destaca especialment perquè és una persona especialista en el camp de la poesia catalana contemporània i també del món dels dietaris. En especial la Universitat d'Alacant ha tingut el grup de recerca que ella ha coordinat, ha tingut molta trajectòria en estudi de dietaris, prosa autobiogràfica, memorialística, etc. Jo crec que tot això també té cert, fa cert marc de fons en les seues obres i en la seva manera d'entendre la literatura. Vos deia que si tenim algunes de les seues obres, que ella, a pesar d'haver estudiat poesia i dietaris en el camp acadèmic, en el camp de l'escriptura s'ha dedicat a escriure assaigs. I dels títols que tenim ací representats, doncs n'hi ha alguns que són de ben interessants, com per exemple La totalitat impossible, és que no m'hi veig des d'ací. Sí, està allà. La vulgaritat i altres tribulacions dels nostres dies, Constel·lacions postmodernes, que sí crec que no està ahí, o l'any darrer, que també el van presentar ací, de fet, crec que el vas presentar a la biblioteca, crec que va ser també, que és El desert i altres palpitacions del nou segle. En general, no, l'obra d'Enric, pues, a través de l'assaig, fa pensar i ajuda a contemplar el món o la postmodernitat en la qual se suposa que vivim i totes les contradiccions i complexitats que té per a l'ésser humà del segle XXI o per a l'ésser humà del segle XX que obligatòriament ha de comprendre el segle XXI. I bé, un poc si fa no fa, Punts de fuga connecta molt bé en el seu món creatiu i de pensament i ara bé, Soraya ens farà ahir 5 cèntims de com sí. Està construït, quines peces claus ens dona i si vos sembla li farem algunes preguntes a Enric per a que ens explique alguns dels capítols, algunes de les idees i vosaltres podreu intervindre quan vulgueu i desitgeu. Sí, bé, jo us faré una introducció al llibre, però xicoteta, perquè l'important és que parli ell. He aprofitat per a aquesta introducció el pròleg que fa només començar en Soraya, penso que és molt encertat, ens dona una visió general del que trobarem després i penso que ho fan unes paraules molt ben triades. Ell comença parlant del concepte d'assaig i després ens cita Joan Fuster com a el millor assagista de la literatura catalana i després ens nomena Enric com a un continuador seu. I parla un poc de la seva manera d'escriure i ja entra en el que és el llibre en si. Ens parla del títol, Punts de fuga, és a dir, escriure com una manera de traure de dins el que portem. I tres paraules que l'acompanyen que són pensar, crear i resistir.
diu, i crec que per així no estem d'acord, que són paraules molt ben pensades per a aquest recull de textos, que no s'han pogut crear sense la racionalitat i amb la voluntat de resistir a l'entorn que se'ns presenta. Posteriorment fa una referència a la nota prèvia que va escriure Enric, que està després del pròleg, i en la qual ell ens explica els tres eixos temàtics en els quals podem classificar els textos que trobem. I són l'humanisme, els fenòmens actuals i l'allunyament de la natura. I es diu també que estan interconnectats. De fet, una volta es poden llegir, és una cosa que es veu molt ràpid. Després acaba el pròleg citant alguns dels temes que s'hi tracten i fa una menció especial al pensament oriental i la seva relació amb l'espiritualitat, que és una cosa de la qual Enric també parla molt. I com que no vull ser jo qui descobrisca res més, vull acabar dient-li a Enric, ja li ho he dit abans, però ho dic en públic, que ha sigut un goig llegir aquesta obra i li passo la paraula preguntant-li com va sorgir la idea d'escriure-la. Bueno, jo primer que res, molt content d'estar així en Castalla. Per a mi sempre és un plaer i un goig i trobar-me i retrobar-me a molts de vosaltres, amb els quals tinc coneixença i altres que tinc coneixença de vindre així. Bé, publicar un llibre d'assaig és una mica una cosa complexa i per mi és una continuació dels llibres anteriors. Jo des de La totalitat impossible, bueno, tinc llibres anteriors, però des de La totalitat impossible hi ha com una continuïtat, li segueix un llibre que es diu La vulgaritat i altres tribulacions, després ve Constel·lacions postmodernes, després El desert i altres... I això és un poc una continuació. Continuació en el sentit que li pegue voltes i pense pues, sobre temes, diríem, d'una segona fila, no d'una actualitat, sinó d'una actualitat secundària, diria jo, no? I bueno, jo ho faig assagísticament. Assagísticament per mi és, com deia Montaigne, allò d'anar, fer-lo de les abelles, anar de flor en flor, agafant pol·len, i després es fa la flor, no? I bé, els textos són un poc això, no? Un ollig, li pega voltes, li posa elements autobiogràfics o connecta amb elements autobiogràfics, i després en una escritura en llibertat, perquè l'assaig, si alguna cosa és això, és una escritura oxigenada, no? Pues, a veure, dir les coses, però com les diries, en la mesura del possible, pues, parlant d'una conversa, un amic, o... Jo no ho faig tan així, tan planer, però m'agradaria fer-ho. I, bueno, i traure un poc, pues això, alguna una cosa nova, alguna matisació, alguna observació, sempre d'un tema, i creant, pues, no un mapa, però sí una espècie de croquis, no? Una espècie aixina d'indicació de coses que pot uno pensar, relacionar, connectar. En relació a això, als temes i a les qüestions que tu vas agafant d'ací d'allà, quin diries que és el tema que millor connecta amb les teves obres anteriors? Que tu creus que hi ha alguna constant entre Punts de fuga i les altres obres? Sí. Per mi és sempre el mateix. Jo crec que els escriptors m'ho repetim moltíssim. I sempre fem el mateix, encara que no ho sembla, perquè si semblarà massa, tindríem una cosa d'estafa. Quasi tots els capítols... Hi ha un capítol, per exemple, dedicat a les celebritats. No sé si a vosaltres vos sembla això interessant, però això de que fa Telecinco, no? De convertir a una Belén Esteban en una espècie de referència social, doncs és un fenomen sociològic, molt, jo crec que molt interessant. És tot un símptoma d'una salut mental molt feble i d'un estat que on vindria revisat. Però, no obstant això, penso que val la pena analitzar-lo. Per què? Per què això es converteix en un fenomen? I bueno, pues això, en general, connecta amb el tema més important que tinc en un llibre que es diu Constel·lacions postmodernes, que inicialment no es deia Constel·lacions postmodernes, aquest títol me'l va posar l'editor, perquè el que tenia era Narcisos i Dionisos, que és el primer capítol, que és una espècie d'anàlisi de la literatura dels anys 80 i 90, que és un poc l'expressió de la segona revolució individualista que comença en els anys 80
i que dona pas a aquest individu que sobretot està pendent de l'hedonisme i del benestar i del consum, no? I bueno, tot això té un reflex en la nostra literatura i en altres literatures, però està el Quim Monzó, per exemple, o el Pàmies, o l'Empar Molinet, i ho expressen molt bé, jo crec que li posen la cara i els ulls de totes aquestes manifestacions. I això de les celebritats seria un poc un epígon d'això, no? Això seria una constant. Una altra constant seria l'espiritualitat. Per mi és important l'element de l'espiritualitat, molt diferenciada de religió. Una cosa és la religió, que és una cosa institucionalitzada i en un corpus de doctrina i en uns manaments i tal. Això és una cosa. I una altra cosa és l'espiritualitat. Jo entenc l'espiritualitat com una connexió amb una mena de saviesa innata que tenim i que doncs, es connecta amb els altres i amb el món. No? I a partir d'ahir, bueno, jo tinc interès per la espiritualitat oriental, pel budisme, especialment per la meditació, però n'hi ha altres camins de l'espiritualitat, el ioga, l'estoïcisme podria ser un, la música podria ser un altre, és dir, no, crec que l'espiritualitat és una cosa genèrica, no? O pot ser genèrica, no? Per tant, un segon tema seria l'espiritualitat. I un altre aspecte també que tinc especial interès és la natura, i la terra, la natura. No dic paisatge perquè això és un terme així un poc massa d'agència de turisme. I així, per exemple, en este llibre pues, parla de dos autors, el Pons Pons, que és un poeta menorquí, i Pere Jaume, que és un artista i un escriptor català, que tenen, per a mi, llibres i obres molt interessants sobre, pues, sobre l'actitud davant de la terra, no? Una actitud que està, bueno, a veure, veuen la terra com una cosa més enllà de ser un espai neutre, no? Es tracta de veure la terra no com els cucs de seda en una caixa de sabates, no? Una cosa neutra allà que... No, la terra és una cosa que està viva, que té, està plena d'arbres i plantes que són organismes vius, està plena d'animals, és una cosa que ens connecta amb uns ritmes, en fi, és una cosa, per tant, que no és equiparable a dir bé. Molta gent diu, jo en comptes d'anar al gimnàs me'n vaig a pegar una volta a la terra, i ho posen com a equivalent. Per a mi no és equivalent, home, pot ser equivalent en el sentit de si uno va a la terra i solament fa el mateix efecte que un espai neutre, doncs sí, serà igual, però la terra i la natura té altres components que pense que val la pena tindre en compte, tindre present, i per a mi és important també això. I estic parlant massa. No, molt bé, és el que volem. Vale, jo, tornant al cas d'Hirades dels fenòmens actuals, volia preguntar-te per un text en concret que m'ha cridat especialment l'atenció, perquè jo soc professora actualment en un institut i m'he sentit identificada, que és el de les pantalles, que no podem fer res sense les pantalles, sobretot el PowerPoint a classe i aquestes coses, com que si no el tens, com que fas poc. I jo volia preguntar-te, perquè jo pensava, això haurà anat agafant idees cada dia, perquè és una cosa que jo penso molts dies, o tu t'asseus i ho soltes tot de cop, com ho fas a l'hora d'escriure aquests textos? Generalment són coses que uno li pega voltes i va anissint-li, no? I quan tens tres voltes ja, doncs dius, uau, vaig a posar-me a escriure sobre això, no? I bé, després ja has d'utilitzar un poc una certa disciplina i dir, va, vaig a acabar un poquet, vaig a avançar, no? Perquè si no es queda simplement en quatre pinzellades ahí d'impressions, no? Però això és un poc el pa nostre de cada dia, no? Lo de les pantalles, estem saturadíssim de pantalles i a la vegada necessitem expressar-nos a través de les pantalles i això evidentment ens ha de canviar la vida, ens ha canviat la vida, no? Fins i tot jo crec que mentalment ens ha fet perdre molta memòria, per exemple, molta verbalitat o expressió verbal i bueno, estem en una cultura que cada vegada és més iconocèntrica i més poc logocèntrica, no? I no sé què més, bueno, i sent més coses, no? En el
Sí, un dels assajos, n'hi ha 21 assajos, i un és sobre el PowerPoint, el títol és així, sí. Però és un poc sobre aquest món de les pantalles que ens assetja, no? Que és aquesta oferta continuada que tenim, aquesta, que ens lleva el temps a l'últim per haver, i que és l'equador del dia. No? L'equador del dia és mirar el telèfon i veure el correu electrònic, i a partir del correu electrònic les coses que hem de fer, deixar de fer, bam, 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 bam. I tot això, bueno, pues, ens canvia el que és la distribució del temps en la jornada, i també ens canvia la forma de, jo crec que de pensar i d'estar en el món. No sé si són paraules massa grosses, però per ahí va un poc la cosa, eh? En contraposició justament a aquesta manera d'estar en el món molt mediatitzada a través de la pantalla, jo crec que això que tu deies, Adé, sobre la importància del contacte amb la naturalesa o la importància de la pèrdua del contacte amb la naturalesa apareix sovint en el llibre. Hi ha, bé, diversos episodis o diversos capítols del llibre que en parlen, però jo n'hi ha dos que m'han agradat especialment, com per exemple el de l'habitatge mai no habitat i la vida en cabanyes, que, no ho sé, ara tu m'ho discutiràs, però no sé si enllaça bé també amb el teu dietari de la casa que vull i aquesta mirada sobre el fet o l'experiència dels éssers humans d'habitar un espai, la necessitat d'habitar un espai, d'estar ancorats a unes coordenades físiques, però també mentals o emocionals, que donen suport al subjecte i que el guien i que l'orienten. I no sé si tu l'has llegit, jo crec que no he trobat cap cita d'ell, però m'ha fet pensar també en el llibre aquell que va escriure Josep Maria Esquirol, que es diu La resistència íntima. Ah, jo l'he llegit una, però no recordo. Aquest és el primer que va fer de la sèrie, eixa quadres crema. I no ho sé, m'ha fet pensar en això, en com aquesta experiència d'habitar la naturalesa o de lligar-se a la naturalesa és un aspecte que condiciona la teua manera d'escriure o la teua manera d'entendre el món, també. Sí, sí, per mi és important el tema. Jo, primer que res, soc del Castell de Guadalest, de la Vall de Guadalest, i per mi no és una cosa més, és una cosa molt decisiva en el sentit que em sent d'allí. Visc en Alacant, estic molt a gust en Alacant, però tinc una vinculació física en el Castell de Guadalest, m'he fet una caseta en el camp, després m'he fet una altra, però bé, quedem en què m'he fet una, i per mi és important seguir el pas estacional, tindre plantes i arbres i seguir un poc la natura, no? I després, això té una continuïtat en llibres i literatura sobre el tema, que els americans estos que li posen a tot nom, li diuen natural writing, no? Escritura de la natura. És quasi un gènere literari ara, això. Escriptors que es dediquen a parlar de pues, com tenen una casa en el camp i com es dediquen a fabricar mel o a fer tomàquets. I, bueno, i el Pons, per un altre costat, fa una aproximació en aquest sentit. Em resulta interessant la relació amb el medi. Jo crec que la casa és... Bueno, per mi la casa és una cosa important. El meu dietari el titula La casa que vull, perquè, clar, és tot un projecte. Una casa és una projecció d'uno. I si tu pots fer-te una casa, doncs com te la vols fer? Jo me la vaig dissenyar, no? Les he dissenyades. I després, on la poses i què mira, quina cosa té. Però anant pel món hi ha moltíssima cosa relacionada amb les cases. I així tinc un petit assaig sobre les cabanyes, els escriptors i els artistes i les cabanyes. Perquè hi ha una sèrie d'escriptors que composaven, si eren músics o escrivien, en les cabanyes. Molt interessant, no? Què dona una cabanya? Què permet una cabanya? Què permet inspirar a un escriptor una cabanya? No? I estar quasi pràcticament a la intempèrie, no? És molt, jo crec que és molt interessant. En el llibre anterior, En el desert, tinc un capítol dedicat a les cases dels escriptors. Perquè resulta que també he anat trobant-me amb escriptors, determinats escriptors, que tenen una obsessió en la casa. Una d'ells és Rodoreda. La Rodoreda tenia una obsessió en construir-se una casa, en Romanyà de la Selva. La construcció de la casa la va fer d'una manera... Li va posar la senyal, que és fent referència a Hermann Hesse, a una obra de Hermann Hesse,
la tenia dissenyada segons ella la volia, seguint les seus teories de Rosa Creu, etc, etc. Bé, però bé, no solament Rodoreda, sinó molts altres escriptors han tingut una veritable obsessió amb les cases, i les cases han estat projectes i projeccions de la seva vida i de les seues obres. I per tant és interessant. I ara quan es parla de fer cases d'escriptors, museus, no? Ahir entrem en una altra fase, i és que ensenya una casa museu d'un escriptor. Tu te'n vas a la casa de Joan Fuster i què t'ensenya aquesta casa de Joan Fuster sobre Joan Fuster, no? O què t'ensenya la casa de Zorín sobre Zorín, eh? Que és la de Enric Valor al moment no ensenya res. No. Això s'ha d'aconseguir que es faci una casa d'Enric Valor. I bueno, això seria una altra cosa, perquè si es fa una casa museu d'un escriptor, s'entén que aquesta casa museu explica coses de l'escriptor, no? I és una relació entre un medi físic i el que ha pogut inspirar, no? I resulta interessant, o almenys a mi resulta, sí, diu coses, no? Hi ha veritables autors que han fet, jo què sé, el Robert Graves se'n va a Deià, a Mallorca, un anglès, i es dissenya allà una casa, no? Diu, ah, sí, vull una casa, i se la fa allà, i a partir d'ahir es posa a escriure, no? A escriure com desgavent, perquè va escriure una barbaritat de coses. Bueno, per què el va inspirar aquella zona? I aquella zona què li va donar? No? Val, jo en relació a això que estaves dient de la casa, i a banda de que els tres eixos estan interconnectats, hi ha dos curiositats que tinc sobre el tema de les cases i la natura. Al llarg del llibre tu descrius, no sé si en un relat només o en un assaig només o en més d'un, una casa de camp, que dius que és on tu vivies de xicotet. Ah. És una cosa que a mi m'ha resultat com molt acollidora a l'hora de llegir. M'he sentit de gust llegint aquest tros. I volia preguntar-te si esta casa de veres o si... O si no, jo que sé, una altra que has descrit. I una altra cosa que volia preguntar-te al respecte és si els textos que parlen més de la natura els has escrit d'una manera un poc més especial, més, com, més estima, o és cosa meua? Bueno, per mi la natura forma part. Si voleu, llisc el fragmentet, sí, un fragmentet en el que estic parlant d'una altra cosa, però com en l'assaig és així de lliure, l'assaig en qüestió és l'escriptura i el cos. No? Pensa que hi ha uns escriptors que escriuen des del cap, Joan Fuster, i altres escriptors que escriuen des del cos, no? El Nikos Kazantzakis, el Josep Pla. Bueno, bé, i és ahir on aprofite per a contar la meva experiència infantil o sensorial. No? Dic, la meva infantesa va transcorrer la major part del temps en un mas situat als afores d'un poble xicotet. De que aquesta realitat, des dels afectes i lligats familiars fins al contacte amb els animals domèstics, gats, gossos, cabres, coloms. En evocar-ho en aquests moments no deixa de veure aquella manera de viure ben oposada a la del nostre present. Era una vida més col·lectiva i més frugal i no tenia el caire individualista i consumista d'ara. I en l'aspecte sensitiu no deixava de ser una realitat alimentada per cinc sentits, començant pel tacte, que desxifrava les superfícies llises o rugoses, les pedres o estroncs, la llenya, el fang, la pell d'un gat o d'un gos, el braguer d'una cabra. Des del sentit de la bellesa, eixa onada d'energia que la nostra psique percep quan se'ns acariciaren, a la natura, postes de sol silencioses, muntanyes esfumades per la boira, una carena amb els primers raigs de sol de la matinada, a gall cantat que diuen, els ulls tristos d'un gos. La música venia amb melodies de vent o de pluja. Puc tancar els ulls i recordar els colors, verds, ataronjats, ocres, i les olors, a ranci, a naftalina, a florita, a espígol, a llevar de pa, a fem de cabra. Les cases eren espais grans, austers, molt freds. Vistes des d'ara i aquí eren inhòspites, amb una sèrie d'afegits que les feien interminables. Hi havia pallisses, corrals, galliners, porqueres, coloms, fins i tot algunes tenien una ermita. Més que cases semblaven magatzems, però en totes hi havia vida. Les gates parien en les pallisses i les oronelles feien niu als llindars de les finestres. I al voltant hi havia muntons de fem, els llenyers, el forn, vespers i caus de formigues. Bueno, és un fragment
I tant que és acollidora. Sí, m'agrada molt, és procés. En relació a això, doncs, és que revisant algun dels capítols, i especialment el de l'escriptura des del cos, a mi m'ha fet pensar en una conferència que vas fer sobre Carmelina Sánchez Cutilla, sobre la sensitivitat de la poesia i de la, especialment també de la prosa, no?, de Sánchez Cutilla, de com el cos és un element fonamental a l'hora de percebre i concebre el món. I jo tinc la sensació que això tot este llibre potser es nota un poc més que en els altres, no?, que hi ha una dimensió física, corpòria, que es veu més que pot ser en el desert i les palpitacions, que pot ser més analític o té una visió més crítica de la realitat, i així jo tinc, no ho sé, no sé si és una percepció meua, però tinc la sensació que hi ha una visió més des del cos. Sí, com que la predique, la practique, perquè faig aquest petit assaig que és sobre l'escriptura del cos, que bueno, vinc a dir un poc això, que hi ha escriptors que estan molt al dictat de l'enteniment, diguem-ne, no? I hi ha altres que estan al dictat del seu cos sencer. Entre ells, doncs, per exemple, Pla, no? Pla, en una frase, li posa així una frase que... Sí, diu, el pati és fred, nu, humit, amb la pedra de color de terra d'escudella. Jo dic, només hi manca fer esment de la oïda. Els altres quatre sentits hi són convocats. Està la vista, el gust, el tacte i, bueno, i la vista, clar. Bueno, estan els quatre sentits. I sí, és una cosa que va així per així, perquè clar, quan uno parla de la terra, de seguida és això, no? No, la terra la percebem, no la veiem solament, sinó que la sentim, la olorem, la toquem en el tacte, i això és una cosa que forma part. I l'últim dels assajos el dedica als dits, bueno, a les mans, de l'home sempre mira les mans, i també em porta a records infantils de la taula de la meua, de la casa on estava mon pare, ma mare i els iaios, i també faig, això és molt curt, però dic, per exemple, que parlant de les mans, un dels records que és la taula familiar, no sé si... Per mi les mans estan lligades al record de la taula del menjador de casa de la meva infantesa. Si bé recorden les habitacions, cadascuna amb el seu nom, tal, tal, era una taula de fusta a la qual s'hi afegia taulells, perdoneu que això, és per un costat, i després... A veure, sí, els ulls, la boca, el somriu, la taula tenia... Pràcticament era el resum, el currículum familiar, i dic que especialment era les mans, les de la mare seques i amb quebrasses, les del pare fermes i aspres, les del iaio arrugades i blanquinoses, flonges, i les de la iaia botinflades, redones, deformades pel reuma i per l'esclerosi. No? Sí, són records, no? I acaba també fent una al·lusió al ús que fem dels dits en l'actualitat, sobretot en els... En els teclats mòbils, no? Això de... sobre els dits, no? Però em porta de nou també a, bueno, a sentits, al tacte especialment. Jo et faig una altra pregunta. Igual que Adés et deia que en el desert i altres palpitacions dels nostres dies, tu tens una mirada com més acerada o més això de la realitat, tu diries que algun dels assajos que tens ací dins són... O quin diries que és el que més interpreta o ajuda a llegir la realitat sociopolítica o del moment? No sabria dir-te contestar-te aquesta pregunta, perquè coses així d'actualitat, d'una actualitat, de primera actualitat... No, de periòdic no és, clar. Però totes ajuden un poquet, no? Crec jo, però cap d'elles et diria jo que és així important. Home, hi ha una cosa que és la postveritat, el tema aquest de la famosa postveritat, que ni és tan nova ni és tan... però... Però ahí anava la cosa. Si ens explicaves un poc quina és la mirada que tens sobre això. Podries dir-me què és la postveritat? La postveritat?
realment són postmoderns. I entonces jo que soc molt marejador. Molt bé, ara... Doncs veritat, 153. Sí, és de fet. Perquè començaré descrivint la postmodernitat, la postveritat així. El Oxford Dictionary va triar el terme postveritat com a expressió de l'any 2016. El va definir com les circumstàncies en què els fets objectius influeixen menys en la formació de l'opinió pública que no pas les crides a la emoció i a la creença personal. Que les circumstàncies objectives no influeixen tant com les emotives. Ara com ara hem d'afirmar que post és un prefix característic del nostre present, es parla de posthistòria, de postindustrialitat, de postmodernitat, de posthumanisme i tal, i bé. I en definitiva, la postveritat, això pluga tota aquesta mena de moviment a través dels mitjans de comunicació que no acaben de dir mentides del tot, però sí que fan una versió molt partidista de la realitat i sobretot molt emotiva. I a partir d'ahir, doncs, quines coses també caurien dins d'aquesta postveritat. Políticament, crec que ara que acaben de passar unes eleccions i també un desastre, políticament s'ha vist que el més important per a mantindre un bloc ideològic o un altre, més important que un programa o la gestió feta, l'important era la qüestió ideològica, va mantindre dins de un... La dreta, per exemple, va basar la campanya, o va ser importantíssim, el fet de dir que els altres havien pactat amb ETA, per exemple. La qüestió ideològica és més important. Jo així esmente el cas del Rivera, quan era de Ciudadanos, que se'n va anar a un poble del País Basc, un poble euskaldum, i va fer allà un míting, va provocar a la gent. És a dir, la política es converteix en què? En comptes d'anar a dir com milloraries la sanitat, com milloraries la vida de la gent, no? I com milloraries l'educació, en fi, no, tu te'n vas, fas allà un míting en la cosa ideològica més escalfadora, no? I a partir d'ahir, doncs, el resultat és més, dona més resultat això que la realitat. Però bueno, això és un dels aspectes d'aquesta postveritat. Claro, però per exemple, jo, això que Xina també està comentant ara, és, jo diria que la política actual està basada en la manipulació, en l'engany i en la mentira. Aquestes coses s'entenen més que per veritat. La política actual és una política de la por que crea ciutadans en por, malalts. Vull dir, és més fort. O sigui, aquests termes tendeixen a llevar-li realitat, a la realitat que estem vivint tots. Sí, sí. I m'ho estranyem de que la dreta creixca. És que tots els mitjans de comunicació es tenen a favor. Sí, sí. No, hi ha moltes coses, però la postveritat és... forma d'enunciar o de descriure l'efectivitat a nivell, diríem, ideològic que té aquest tipus de coses sobre les altres. Això és un aspecte. Després, l'aspecte de qui domina el mitjà de comunicació seria un altre aspecte. Els ingredients de crear por seria un altre. Cada, diríem, fil portaria una de les coses, però bé, jo lo de la postveritat és perquè en algun moment es va posar un poc com de moda, no? I jo, bueno, pegant voltes per ahir, doncs vaig també traient alguna cosa, no? I dic, bé, és que en el fons està tot allò de lo que... Bueno, no sé si faig referència a un llibre que en el seu moment també va ser molt interessant, que es diu No penses en un elefant, de George Lakoff. És un semantista dels Estats Units que analitza en el seu discurs
per què o a través de què, de quin tipus de missatge la dreta, o és, en els Estats Units són els conservadors, que es diuen els republicans, com els republicans guanyen els demòcrates, no? I fa una anàlisi que a lo millor, encara que són coses que sabem intuïtivament més o menys, però veure-les treballades semànticament, no? Ella arriba a la conclusió de que la frase crucial que va fer guanyar les eleccions va ser alivio, en castellà, és que estava el llibre en castellà, en català sona un poc diferent, alivio fiscal, alleugerament fiscal. Diu, aquesta ha sigut la frase clau, i ho explica per què. I escolta, és interessantíssim, perquè arriba a la conclusió, o arriba a la conclusió, no, ell partís del fet de què és pensar i què és pensar ideològicament. I per ell això té una estructura bàsica. Uns pensen que l'Estat ha de protegir i corregir i donar educació, i altres pensen que és els individus els que han de muntar les coses. I ahí tens les dues branques, això ha aplicat als Estats Units. Bueno, pues, a partir d'ahí hi ha tota una sèrie d'observacions que, no sé, que ens poden explicar coses matisadament del nostre present. I tens un poema ahí de Ginet, el llibre? Sí. Sí, una de les coses que a mi m'inspira és la poesia. Poesia, diríem, poètico-pensant, perquè no tota la poesia és poètico-pensant, hi ha poesia emotivo-pensant. I hi ha almenys tres o quatre assajos inspirats en poemes. Uno és el titule Contra Franco, i és un poema de... que contesti abans d'arribar al de Ginet. El de Franco és un poema de Joan Margarit, que conta que està en un restaurant amb els amics, parlant de vins i què bo estava al menjar suculents, no? I en això se'n va al vàter i es veu una pintada a la porta del vàter que diu: tens la sang roja, faixa, fes-te fotre. I ell recorda la seva joventut, no? Una joventut que era una època d'austeritat, no tenien diners per res, però estava en la universitat lluitant contra el franquisme, i de cop i repent es va sentir connectat a aquella època i es va sentir feliç i realitzat i en plenitud, una certa plenitud. Bon, no sé si es va sentir o jo li exagero un poc la interpretació, no? I bé, a partir d'ahir faig un recorregut sobre el sentit de la vida, no? L'hedonisme és important, però no pot ser un programa de vida, no? L'estar dinar en dinars suculents i parlar de bons vins, doncs bé, està bé puntualment, però no pot ser un programa. Però també està el tema de contra Franco vivien millor, en el sentit de tindre enemics, tindre adversaris. I acabe, no sé si estareu d'acord amb això, dient que, bueno, cita una frase de Saint-Exupéry que diu que l'home es descobreix quan es mesura amb l'obstacle. L'home es descobreix quan es mesura amb l'obstacle. I ho dic, que l'obstacle és un repte mobilitzador i ajuda a eliminar l'agressivitat que adrecem contra nosaltres i la desplacem cap a fora. L'existència d'un factor exterior perillós concentra l'energia en nosaltres. Per això no deixa de ser benigne, alguns psicòlegs així ho defensen, tenir enemics, adversaris, opositors. I ben mirat, no ha estat així des dels orígens? Perquè un país se senta unit no ajuda a tenir una amenaça exterior? Que un individu visca l'orgull de pertànyer a una classe social elevada no està en relació amb que hi hagi d'altres baixes amb qui comparar-s'hi? Que algú escriga un llibre no ben motivat manta vegada per la voluntat de superar el que ha fet un altre, etc. Grups de jueus s'enfrontaren als fariseus, els cristians als jueus, els proletaris als burgesos, els jesuïtes als agustins. No és això el germen de la dialèctica que establia Hegel? Bé, salta un trosset. El que resta clar és que sense enemics deixem de ser qui som. A despit d'allò material que ens voreja, vivim a la intempèrie i sempre, d'alguna manera, en contra d'algú. I quan no és així, girem la mirada cap a nosaltres i en la major part dels casos ens autoagredim. Ara tenim
molts amics. Ara som els més feliços del món! Ara estem entretinguts. Ara ens recobrarem. Bé, esteu d'acord llavors o no? Sí. Contrafranco no ara. Una bona expressió de l'alienació. Bé, i després el de Ginet és un poema preciós que m'ha agradat molt des de que el vaig llegir i és, es diu Sobre la vida. Bueno, el Nassim Ginet és el poeta turc, comunista, que va estar exiliat i el poema diu que a 70 anys has de plantar oliveres. A mi això de plantar oliveres va entrar molt en el cor. I diu... A veure, a 70 anys plantaràs oliveres, no perquè hagin de ser per als teus fills, ni perquè tot i temer-la no creuràs en la mort, sinó perquè no tens cap altra cosa a fer excepte viure. Això és el final del poema, però al principi fa consells sobre com viure, no? I clar, això es porta a una profunda reflexió sobre què és la vida, no? I com la concep aquest home i quina importància té plantar oliveres. Plantar oliveres per mi és una metàfora de la creació, no? És crear. I un crear sense un objectiu econòmic o un objectiu, vaig a plantar el patim de patrimoni. No, no és això. És simplement participar en una cosa com una creació i, no sé, no donar-li doncs sé, una finalitat o un objectiu. Simplement la vida és viure-la, però viure-la amb plena consciència del que fas i del que dius. Però bé, per arribar ahir, el poema em permet fer moltes divagacions. Jo alguna cosa que faig és divagar. Aquesta paraula que abans odiàvem, no? Perquè això d'este està divagant, cada dia la trobo més bonica. Perquè divagar és vagar dues vegades, no? És estar vagorós, completament. I clar, la felicitat és estar vago, no? És estar, no tindre res a fer. Això és el millor punt de partida. I és quan es venen totes les idees. És quan tens ganes de fer coses. És quan descobreixes... en fi, el més important del dia és quan estàs allà que dius vaig a estar vago. Doncs, doncs bé, la divagació me la ofereix este poema, que a més em sembla preciós, no? El poema aquest del Ginet. És que té una virtut el llibre, jo crec, que la literatura generalment la utilitzem o la llegim com a entreteniment, com a font de plaer, però jo crec que així es veu molt bé per les citacions dels poemes que acabes de dir, però per moltes altres referències que té el llibre, i és que la literatura serveix com a punt d'interpretació del món. I això moltes vegades les persones no ho tenim en compte. No percebem que una obra literària ajuda a entendre el món. No el món, la globalitat, però sí la globalitat des d'aspectes parcials, des de mirades que quan vas sumant-les construeixen un tot. I jo crec que per la gent que ens interessa la literatura, el llibre dona una altra visió. La creació aprofita per alguna cosa més que per entretenir-se, també. Sí, doncs, maneres de pensar, maneres de viure, altres cultures... I és una porta oberta molt. I això el llibre crec que ho fa molt bé, no? De facilitar aquesta mirada o aquesta concepció de la literatura com a ferramenta interpretativa, que cada volta es perd més de vista. Sí, hi ha un text, un assaig, que el dedique... o en pregunte, bueno, pregunte no, és la pregunta que es fa un personatge d'una pel·lícula que es diu La vida dels altres, no sé si l'heu vist, aquella de Berlín, La vida de los otros. I el protagonista es pregunta, com pot un home escoltar aquesta música, està fent referència a una peça clàssica, i ser una mala persona, no? A veure, llavors la pregunta és, llegir o consumir art ens fa millor persones? Es pot fer millor persones? Bueno, doncs li pegue voltes. I... Sí, de fet, així, no sé on ho dius, de que hi havia, no sé com ho diu, algun opressor que era molt de llegir i era un opressor. I era... És que no me'n recordo qui vas dir que era. Eren estes altres.
que no necessàriament han de ser, són bones persones, és que ells diuen que podríem aprofitar-ho per ser millors persones, però que no tot el món ho aprofita. Ah, bueno, sí. Alguna cosa així, dius. Sí, dic que estic en la Facultat d'Humanitats i que no tots... Si voleu, vos ho dic, sí, no? Diu, però, a veure, ja sabem que allò dels oficials nazis, capaços d'emocionar-se amb peces de música i després esdevenien sàdics torturador. Diu, però no cal anar tan lluny. Una ullada al meu entorn universitari, sin sentir els meus col·legues, bueno, alguns estan així, una ullada al meu entorn universitari en una facultat de lletres mostra que el cultiu de les humanitats no garanteix per se la bonomia, ni l'esperit generós, ni un capteniment solitari, ni la compassió. Continua sent un món de conflictes, de poder, de rivalitat, de desqualificacions, d'actes arbitraris, amb violències verbals, etc. De tota manera, això ho hauria de matisar una volta que ha eixit del departament de la universitat, es viu molt bé, i en el departament es viu molt bé en comparació com es viu fora, i per tant no tindria massa sentit el punt este. No? Però bé, arribat ahir, a aquest punt, la idea és el consum d'art. El consum no és una paraula adequada perquè ens porta al capitalisme, i l'art no és consumir, l'art és llits i ho es mira o es percep. Llavors, es fa millors persones, es pot fer millors persones, i jo pense que sí, que pot fer millors persones sempre i quan tinguem una disposició a ser millors persones, perquè està clar que l'art ens ensenya coses, ens informa del món, ens amplia la nostra mirada, i en aquesta ampliació hi ha també una ampliació psicològica que ens fa veure i ens fa comprendre millor. Ara és quan jo sempre dic una frase de Fuster, que Fuster deia en el seu diccionari per ociosos que llegim per a comprendre'ns, per a comprendre l'altre i per a comprendre el temps que vivim, no? I escrivim també pel mateix, però llegim per això, perfecte, meravellós, i és que és gràcies a que podem comprendre millor a l'altre, a nosaltres i a l'altre, tot està relacionat, comprendre a nosaltres i comprendre a l'altre forma part de coses molt pròximes, i comprendre altres que vivim, doncs també, perquè més o menys les coses se situen en una determinada de les coordenades temporals, no? Tot això. Que no, res. No, en síntesi, tu quin diries que és el... dels assajos, el que més bé creus que ha quedat, o el que més t'ha agradat, o...? Bueno, jo el que més m'ha agradat és el de la... és un gust personal que no crec que tinga popularment això. És poesia i espiritualitat. Tinc un text que l'he titulat Poesia i espiritualitat. I m'ha agradat tant perquè el tenia publicat per ahir i l'he portat i l'he tornat a publicar així, perquè jo dic, si hi ha que publiquem un llibre, que estiga eixe text. Em plantege, jo, la idea aquesta d'espiritualitat, no?, oberta, pense que la poesia, avui en dia, l'art, o molt d'art, art entenent des del cinema fins a la pintura, escultura, música, és el territori de l'espiritualitat. No tota la poesia, dic així, és espiritual, ni tota la espiritualitat està en poesia, però sí que hi ha una part fonamental de poesia que compartix, diríem, el nucli del que és la inquietud espiritual. No? I això ho intento desenvolupar en un assaig. En un assaig que vaig pegant voltes, i com estic parlant de poesia, puc permetre'm el luxe d'esmentar versos i versos i versos que m'agraden i que són una preciositat. No? I, per descomptat, recórrer al món oriental, que és el que crec que ens serveix per a... No sé si vosaltres teniu aquesta sensació, però jo tinc la sensació que el catolicisme i tot el que es desprèn d'ell és una cosa paralitzant i que m'allunya enormement. No sé si algú de vosaltres és practicant, però jo comencé el text dient: moltes vegades m'he sentit amenaçat per unes ideologies deshumanitzades, el punt central de les quals proclama la divinitat de la ciència, com si tot ho pogués resoldre el laboratori, i per la religió institucionalitzada, en el nostre cas l'Església de Roma, aquesta institució vella, dogmàtica, escleròtica, que llança sobre l'home i sobre l'univers explicacions infantils
mentre es vol submisos i dependents. La institució que defensa que Déu, un Déu arcaic, va crear el món en 6 dies, ens vigila a cada jorn i a cada moment, i a la fi de la nostra vida, horror, ens jutjarà. Jo, evidentment, estic allunyat d'això i estic també allunyat d'aquesta visió que pense que, en fi, que la divinitat és la ciència. Bueno, i a partir d'ahir doncs, entro un poc en eixa visió de l'espiritualitat. Volia esmentar-vos una cosa, una frase... Bé, dic que l'element oriental resulta interessant perquè pense que el que per nosaltres és espiritual, per ells no és espiritual, és una saviesa, no? És algo així. Per nosaltres és terapèutic, però per ells no és terapèutic, ell és una saviesa, no? I n'hi ha una frase que, a veure, dels Upanishads, que diu: quan davant de la bellesa d'un crepuscle o d'una muntanya ens aturem i exclamem oh, estem participant de la divinitat. Trobo molt, molt interessant. En el món catòlic occidental no es diria això, precisament. Tot i que Rilke té un vers que diu que Déu parla per nosaltres, o alguna cosa així, no? Però és una cosa més excepcional. Jo, abans de passar-vos la paraula, sí que justament de l'assaig sobre espiritualitat i poesia, crec que hi ha una frase que és molt interessant o representativa, que diu que la poesia és sovint el quadern de bitàcola de navegació existencial del subjecte que l'escriu. Però jo també tinc la sensació que és el quadern de bitàcola del subjecte que la llig, perquè dona una carta de navegació, o com a mínim ho intenta, o alguns ho interpretem així. I crec que, en certa manera, no, la teua prosa i les teues reflexions també ens funcionen un poquet a mode de carta de navegació per un món molt difícil i molt complex d'entendre. Bueno, ja m'agradaria. Bueno, jo crec que sí. Així que sí, jo crec que si voleu fer preguntes o intervencions, teniu la paraula. Yo, a raíz de esto último que estamos comentando de divagar, cosa que me encanta por otra parte, y claro, te sugiere muchísimas cosas al mismo tiempo, ¿no? Pues vas de un lado a otro, pero estaba pensando lo que comentabais del arte, que estaba relacionándolo con la posverdad. Tiene una parte de relación, porque en realidad el arte se dirige directamente a los sentimientos, ¿no? Sin pasar por la palabra. Entonces, igual hay ahí una conexión que es interesante. Pero, en fin, no quería entrar en ese tema. Yo quería preguntarte por el título. Ajá. Porque bueno, traduzco, supongo que traduzco bien por punto de fuga, ¿no? Puntos de fuga. Puntos de fuga, ok. Bueno, que es un concepto muy concreto, ¿no? Y que a su vez tiene derivaciones filosóficas que pueden ser interesantes, pero gustaría conocer la tuya si es más utilizable en ese sentido. Sí, punto de fuga es de una imagen, de una obra plástica, la proyección en el horizonte, ¿no? Que fa el que la perspectiva, sí, del que ja dirien dibuixant. No exactamente, ¿no? La perspectiva. Bueno, dilo tú. Veure, no, digo que no es exactamente la perspectiva porque hay diferentes perspectivas. Sí, bueno, es la proyección en el horizonte, de las imágenes que ya en una obra plástica. Que converge. Molt bé. Y bueno, es una idea interesante, ¿no? El horizonte y el que es dibuixa en el horizonte. Jo pense que escriure assaig requereix una distància de les coses equivalent a posar-se en un punt de fuga. De quina manera? Bueno, pues si jo vull parlar de l'odi i estic ple d'odi, l'únic que faré és enfangar-me d'odi. Però si me'n vaig una mica, m'allunye i des de la llunyania mire l'odi, pense que puc tindre la perspectiva adequada per a parlar de l'odi, no? Perquè si no és... Eixa seria una de les raons per les... Bueno, una no, la raó per la qual jo he volat lo de punt de fuga, no? I després, com el títol quedava un poc així eteri, li he posat pensar, crear i resistir, que potser són les actituds que més es desprenen de tot el que seria un poc l'esperit
de tres textos així reunits. La veritat és que posar-li un títol costa moltíssim. A mi em costa moltíssim. I es troben molt interessants, perquè jo m'he comprat llibres perquè... Ui, que títol! Per aquest títol jo compro el llibre, clar que sí. Sols per el títol, eh? I després és la primera frase del llibre. També, també és important. Eh? Però, clar, quan es posa uno a fer posar-li un títol, quin títol trie? I més quan, per exemple, això són 21 assajos que no són temàticament units, no? Tots tenen relació, crec jo, no sé quina impressió teniu, però són fils, no?, diferents. Llavors, quin títol li poses, no? Al final, el que he anat posant-li és ta-ta-ta i altres coses, no? Per exemple, doncs el desert i altres palpitacions del nou segle. Constel·lacions postmodernes, ja quedava com que eren coses diferents. La vulgaritat i altres tribulacions, no? És a dir, sempre el altres... Bueno, i després en la narrativa també utilitza l'altres perquè com li poses o un recull de contes un títol, no? És, doncs, el títol d'un conte i altres relats, no? Però bueno, és la diferència. Bueno, en este caso, tal com us has explicat, hi ha una línia de connexió que une bueno, almenys el sentiment con el que m'has escrit, no? Sí. Está el manejamiento ahí terapéutico que te permita ver la cosa con un cierto orden, digamos. Sí. Que a mí, Marta, sí. Que a mí una de las cosas que me ha traído el título y el fet de que estigui avui así, aparte que me va a convidar Irene, es de pensar que era no existir. Un moment vital dels jubilats, pensem, no sé si creem, allò de crear, potser m'agrada la idea de plantar l'olivera, i lo de resistir, per supòs que resistim, no anem a resistir ara, se m'està resistint sempre. A veure, el de soc, pues, el llegiré i m'agradarà. Hi ha un punt, en el capítol últim que canes, l'assaig últim que canes de dir, espiritualitat i poesia. A mi el descobriment de ser nexo el vas trobar en Joan Mascaró. Joan Mascaró, el mallorquí. El mallorquí que fa les introduccions a les textos hindús editats en anglès. Entonces, totes les introduccions que fa del Mascaró, l'enllaç de l'espiritualitat i la poesia és magnífic. Llavors, bueno, pues incidem. Veurem si està... Està en la línia dels Upanishads, estos que quan pues, veiem... La introducció de Mascaró en els Upanishads, en el Bhagavad Gita i en alguns altres són extraordinaris. Sí. Anar al món oriental és anar ja a un món que per nosaltres és poesia o que nosaltres ho codificaríem com a poesia. Sí, sí. Estem allà. No, que m'ha paregut molt interessant el que has dit, el que has desenvolupat, no? De que allò que necessàriament la cultura, la lectura, les arts, no són millors. O no és una garantia que ens puga dir que ens fa millors. En aquest aspecte, fa poc, en una entrevista a que ha faltat ara, el professor i filòsof Nuki Ordine, i comentava això, no? Comentava precisament de que el que has comentat tu ara, de que els nazis, pues, hi havia molts en una cultura bestial, de música clàssica i tal, i en canvi d'arribar a la barbària més absoluta, matant milions de persones sense ningú remordiment, no? I de fet, aquesta idea sorgís de Joseph Steiner, que suposa que el coneixes, sí, sí. Que el seu desencant sobre la cultura o la pèrdua de l'humanisme venia d'aquest concepte, no? O allò que va dir Adorno quan va acabar la Segona Guerra Mundial, que va dir com podem escriure poesia després de conèixer el que s'ha fet. No? Però Nuki Ordine, tornant a Nuki Ordine, en aquesta mateixa entrevista diu sí, és de veres, però pitjor que seria si no tinguem els llibres que tenim, la cultura que n'hi ha, és a dir, en aquest aspecte, el que tu dius, hi ha que resistir i continuar. No? Tindre un poc de fe en la condició humana, cosa difícil. Jo el que... No la tingui el nostre senyor o el Déu, que sí que tu dius, que es va cansar els 6 o 7 dies, es va cansar de fer la creació
m'has comentat, així no s'ha quedat tot. Jo me mire això un poc quan conteste la pregunta, me la mire també a mi, en relació a mi. Clar, en relació a mi, els llibres m'han canviat la vida contínuament. Per exemple. I jo sense llibres no haver entrat en el món oriental, però tampoc haver entrat en el País Valencià. El País Valencià existeix en el carrer, sí, vull dir, de la manera que... Però bé, hi ha una idea, sí, jo sé que l'Steiner diu que no, que la cultura no canvia les persones, no, té un missatge molt, molt negre. Em va sorprendre perquè l'Steiner té coses molt lluminoses. L'Steiner és un dels meus predilectes. Jo crec que per mi és els saors europeus més importants del segle. Sí. Però sí que és de veres que jo crec que potser al final va fluixejar, sí, davant de la evidència. Sí. Però mai, però va seguir creant i lluitant. Josep Steiner. Jo crec que pocs han fet. Sí. Per ell, per la cultura del llibre. I... A mi el que m'agrada molt, el que em va sorprendre, perquè no la coneixia, és la Marta Nussbaum. Esta dona diu que fa una tesi, bueno, les seues tesis és que la literatura és bàsica per a la democràcia. És una nord-americana, li dona aquest aire tan americà i tan fàcil tot, no? I diu, per què la literatura és bàsica per a la democràcia? Diu, perquè sense literatura no ens entrenem en l'alteritat. I a partir d'ahí, no? Però ella, clar, ho desenvolupa d'una manera molt, molt bonica, és dir, es convenç, no? Sí, sí, sí. I, bueno, la veritat és que sí, però clar, tu portes... El que passa que jo crec que, perdona que s'ha dit, a la pèrdua de l'humanisme i de l'actura han contribuït tant les esquerres com les dretes. Quan han arribat al poder, o sigui, la cultura sempre no parem tan pobra, sempre. Inclús en ajuntaments, municipals, tal, t'ho dic per experiència, n'hi ha, diríem, corporacions més progressistes i tal i qual, s'obliden absolutament de l'intangible que val treballar per la cultura, per la lectura, per biblioteques, per tot. O sigui, se'n van a veure festes populars, no sé què, no sé quantos, tot el que contribuïsca que la gent que vota s'emborrega més. I això sí que és una pena. I jo no crec que això sigui el patrimoni exclusiu de la dreta. És més, la dreta pot ser que tingui aquesta obligació perquè li interessa, però que l'esquerra, quan mana i quan està, contribuïsca també a aquest panorama tan desolador, doncs tindria que preguntar-nos. Els que siguin d'esquerra, els que siguin de dreta. Jo crec que inclús això jo ja no ho veig tan difuminat. Ni crec que n'hi ha d'allò amb l'esquerra, ni crec que n'hi ha d'allò. Està ple de tics obsolets, però la Sexta és d'esquerres? No. No, però la pregunta que has fet tu... No, la Sexta, a mi té, bueno, mirant així una de les persones que hi ha, els que hi ha que va a la dreta, saps? Però jo crec que estem desviant el tema, eh? O sigui, si hi ha gent que pot ser de dreta, pot ser d'esquerra, jo crec que l'important així és senyir-vos en el que va cultural i en el que llibre. Sí, que Quica volia dir... Un moment, Facundo, que Quica volia dir... L'única cosa que estic pensant ara és que si nosaltres, la nostra generació i les anteriors que es perden en el temps, no han sigut capaços de fer una societat justa, bona, bonica i duradera, què serà a partir d'ara quan les criaturetes que tenim a les aules no llegeixen, no volen llegir, odien llegir i van estar privats d'aquest enllaç que poden tindre amb la democràcia, amb el coneixement del món, amb el coneixement de l'alteritat, perquè és que, a més, si llegeixen ho fan per obligació, acaben odiant-ho. Vull dir, si això que estic dient, si les generacions de les que venim fins a aquest punt no hem sigut capaços de millorar, què serà el que vindrà? Què serà el que vindrà? Imagina't-ho. T'ho pots imaginar, no falta. No sé, vull dir, si la cultura...
Bueno, jo no seria, no ho sé, jo des de la perspectiva tampoc no seria tan negativa. No, jo, perquè... bueno, jo no és que siga, la, com dient aquell, que un pessimista és un... Realista. No, però un optimista, com era? Informat, no? Ah, era un optimista, és... No, un pessimista és un optimista ben, ben informat. A veure, no sé, no teniu aquesta percepció? De, estem parlant de la imatge, de com ha acaparat l'atenció, els punts de fuga ara són imatges, imatges, multiplicats per mil, sense capar, sense respirar, sense poder analitzar i respirar allò que estan veient. On anirem a parar? Jo no vull dir res. On anirem a parar? A plantar oliveres. Estem saturats, estem invaïts per la vulgaritat, per la banalitat, per la manipulació. Però jo tampoc sóc tan pessimista. En realitat, no, en realitat el concepte és que tu manejas de lectura és molt modern. Muy què? Muy moderno. Sí. Modernísimo. Sí, la historia de la humanidad es tampoco, eterna comparada sí, con la parte de la historia en la que un número importante de gente lee. No, eso es cierto. Hasta el siglo XIX no leía nadie, quiero decir. Sí, pero en el siglo XVIII los ilustrados leía Voltaire, leía Montesquieu y no leía nadie más, no leía nadie más. Sí, pero ¿quién movía la pata? Los que leían. Siempre será así. Siempre será así. No porque a mí me gusta cine, me agrada mucho, es un crítico literario irlandés, ¿sabes? Terry Eagleton. Ah, sí. Y bueno, este es un crítico de la cultura, de la postmodernidad, ¿no? Y bueno, él dijo que no deberíamos aceptar el terrible desastre que es el mundo contemporáneo. Y la seva crítica que fa a la cultura té una frase que a mi m'ha xocat molt, no? I diu, com la fe religiosa en la coneguda frase de Marx, la cultura, les humanitats, és l'ànima en un món sense cor i l'ànima d'unes condicions desarmades. Pareix una frase molt potent, saps? En actual desastre, d'amenaça d'extinció de la vida en la Terra, d'amenaça nuclear, de catàstrofe ecològica. I el paper de la cultura, saps? Claro, hasta quin punt no és l'opio del poble que diem Marx, la fe religiosa. Vull dir que el dia que, a part de la cultura, que sol és un gran moviment de cultura, una transformació espiritual de les masses, podia canviar el món capitalista, no? Però al mateix temps hi ha una part de la cultura, i això ho veiem, com, per exemple, Odine, que és un humanista i tal, que ha escrit un llibre i això, doncs li donen el Premi Príncipe d'Astúria, el poder té el punt de ferro i el guante de seda, i juga amb això. Cuidado. Eixa, sí, sí. Una de les formes que n'hi ha de neutralitzar el pensament crític és premiar-lo. És com el polític que molesta que el boom l'espenten va quedar. Jo no crec que jo deixarà de dir les coses que diu perquè li ha deixat a la premsa. No, però... un premi. Home, ara segur que ja no les diu. Eh? Que ara segur que ja no les diu. Home, està de ser un llibre de poder llegir, s'ha mort i pensar. Bueno, per acabar aquesta cita, és el comentari que ha fet. Sí. Claro, és catedràtic, saps? És molt prestigió de nous forns i tal. I està codejant-se tota l'élite, d'esta élite, no? I, clar, i bueno, son pare era un home molt humil i estava flipat. Com pot ser, saps? Que mirant el seu fill, saps? Que tu que dones classe i no de matèries, que disfrutes tant i mantens i tan plintant la vida, saps? Saps el que vull dir? I damunt es paga el que es paga. I a un obrer com era ell, el mirava així. Ese comentari el fa Eagleton, volen dir de la qüestió de classe, que no la podem perdre de vista.
Hi ha moltes coses per ahir, sí. No sé... El pròxim llibre, Enric. Matèria... Matèria... Sí, pegarem voltes, sí. És, bueno, és interminable el pegar-li voltes a qualsevol cosa que agarres, i més si ho fas estadísticament, que això comences quan vols i acabes quan vols, i dius el que vols, eh? En enteniment i trellat, però vull dir, sense les obligacions acadèmiques aquestes de que si has començat a gira, has d'acabar i gira. No. Jo comencé per on vull i acabo per on vull. Que això són el pedigrí de pensar. Però bé, pensar, crear i resistir. Les tres coses. M'agrada pensar, crear, però resistir em va encantar. És que des de la perspectiva, des de la perspectiva, i què? Pues continuaré resistint. És que s'ha fet en tota la història de l'humanitat. Des bufent a Xina, conforme bufem i pensem a l'art, però l'aguantarem i resistirem. No n'hi ha més. En fi, vull dir que aquesta simplificació, aquesta de la mar, que va navegant per la mar, de muntar un amic, i bufent el vent, a part de tu. El coneixement, l'orientació, el que sàpies, la part tècnica del navegament, i t'apanyes. I estem molt bé. Enric, podries parlar 5 minuts? Sí, 2 minuts, perquè és que ens fan fora de la biblioteca, que ens la tanquen. Bueno, és que també ha coincidit, no m'agrada, però he tret un llibre de relats que no havia fet mai llibres de relats. Són coses així un poc personals, en el sentit que tinc poca imaginació. Ja heu vist que les idees és una cosa, i després el món de la creació esta és una mica diferent. Però bé, són diversos contes o relats lligats una mica per un jo autobiogràfic que es presenta com un professor, que sóc jo, en el primer relat i en l'últim, i que dona pas a tota una sèrie de coses. I bueno, l'he titulat, perquè és un homenatge, el llibre de Mendel, perquè vinc de Barcelona llegint a Stefan Zweig. Estem ara en l'any del Stefan Zweig, i Stefan Zweig té un relat que em va fascinar venint de llegir-me-lo en el tren, que es diu el llibre de Mendel. És una història fascinant. I a partir d'ahir doncs vaig posar tota la resta de relats, que són també, segons alguns crítics, no són bons relats perquè és el meu món assagístic. Tot són els relats d'un assagista. Bé, la veritat és que no tinc massa problemes en si són assagistes, que siguin, no? El que m'interessa en tot cas és si són bons o són roïns, però que siguin assagístics no em diuen res. Està marcat per un fet biogràfic, i és la mort de ma mare. El relat que conta això és el títol La vida fràgil, i dona compte de com la mort de ma mare va desencadenar una espècie de crisi o d'un estat especial. He començat a escriure relats després de la mort de ma mare. Com explicar aquest fet? Potser el dolor porta a la clarividència? Podem escrutar en el neguit, en la pena, el seu secret? Bé, comença així i acaba dient que, no vull que estigui. I en el transcurs d'això, escolta, els relats són de 3 pàgines. Soc un lector espasmòdic, a mi m'agraden les coses breus i senzilles, i he intentat que els relats també siguin molt breus, alguns són de pàgina i mitja, 2 pàgines, 3, i que siguin senzills. M'agrada molt la literatura tipus, jo què sé, Mario Benedetti, per exemple, no? Aquella literatura que sembla que no diu res, i dic, com que no diu res, no? O Chekhov, no? I bueno, això és un poc el que intenta plasmar així, i això és el que... El faig també homenatges als meus escritors, alguns dels meus escritors predilectes. N'hi ha un dedicat a Amos Oz, que és un escritor israelí, no sé si el coneixeu, perquè me'l vaig suggerir, perquè jo en Alacant visc en la piràmide, l'edifici és tan especial,
i de tant en tant puja a la Serra Grossa que està davant. I puges a la Serra Grossa i estàs enmig de la Mediterrània i dius, carai, així agarro jo una lanxa i me'n vaig a Alger, Trípoli, no? Alexandria, Haifa, això està ahí a tir de pedra. I vaig pensar si li enviava un missatge a la Mosos que acabava de morir. I bueno, li faig una aproximació. I és pues, un poc en fi, el meu món de professor per un costat, o el meu món intel·lectual, i després la segona part meua, que és el meu món rural, no? de la Vall de Guadalest, els meus veïns de les casetes de l'entorn que m'inspiren. M'agradaria que no en llegiren perquè de cadascú dic alguna barbaritat. En tinc una amiga, aquesta sí que se l'ha llegit, que és la xamana. La xamana és una fotografia de la xamana. I després tinc un relat que és l'endemà d'una veïna que li posa una sèrie de coses que... però espere que no sap llegir en valencià i no en llegirà mai, perquè si el llig deixarà de parlar. I després tinc un veí també que és peculiar perquè és escalador. I m'invente així, a part de que descric i dic que és escalador i tal, m'invente també una història i espere que no tinga el valor de llegir-se-la perquè deixarà de parlar-ne. I conte també algun capítol de veritat, de coses que em passen i que són ferides d'aquelles que costen de... tinc un conflicte amb una veïna d'aquest de jutjat i tal, és el relat La dona del Brigada. I conte doncs, el problema que tinc amb aquesta dona, i lo fort que és una dona que té més de 80 anys, una cosa així. I bé, és un poc l'univers del meu entorn. Tot això. No sé si això coincideix amb el que tu has percebut en la lectura d'això. Sí, però jo l'he llegit i sí, està tot el que has dit. El fil conductor de que fas de nervis i tal. Això que dius que pot ser que sí, que si ho llegeixen, pot ser que vagin a per tu. I sí, està, bueno, a mi en concret m'ha de parlar. Allà en teniu a la venda, que la papereria Sant Pere n'ha portat, tant del Nassàs, del Punt de Fuga, com del llibreter Ment de Lies Altres Relats, que estan ahí i que si voleu pot ser ara és el moment, si voleu adquirir algun i que aprofitar el viatge i que Enric us el dedique. Jo vull que me'l dedique, per a les ulleres. Han llevat les ulleres. Així que, bé, donem per complaç l'acte i gràcies, Enric. Moltes gràcies a vosaltres.